Censurats, amb Laila Zawi. Hola, què tal? Com esteu, nois? Soc la Laila, com esteu? Hola, Laila, quant de temps? Quina presentació surreal. Crec que la Laila no ets, Aleix. No ho soc. Estic aquí en substitució, soc com l'Anna Simón, quan està feando, doncs estic aquí en substitució de la Laila. Què tal, com estem? Molt bé, molt bé. Tenim aquí a la Cèlia, el Martí i el Marc Gabernet, com Hola, estem? Bon algú. Bones. Bon dinar. Què tal? Podem dir bones. Bons macarrons. Bons macarrons. Què, com ha anat el carnaval? Per què no podem dir la... No podem dir exacte aquella paraula Bona nit, sí que maldita. podem dir. No podem dir dia, perquè dia és la paraula censurada. Ah, Ja, però ja, Marc és sí el que que pots. Una cosa, sisplau, m'heu posat temps perquè és que estic com... Tinc aquí la llengua com que la vaig a dir, saps? No la vull diguis, dir-la. no la diguis. Ja. Com ha anat el carnaval? Us veig aquí, bueno, jo veig aquí amb la meva magnífica mascareta, que al final no he Necessitem posat. que te la posis. Perquè No em cap, és que no puc ni xerrar amb ella. Jo vaig Ai, ser ai. el missatger del Carnestoltes de la meva escola. Ai, quin honor. Bueno, Espera, us porto una foto, a més a més. Una cosa... Però aquest era el típic que sortia al balcó, no? I parlava amb els nens i nenes. Oi, que turbio, Una mica de Que por. turbio, perdona. Home, jo vaig fer un any també, i després els nens em van reconèixer. I van perseguir-me pel barri. Sí, A mi també. És un perill, Va això, passar. Vaig sortir de l'escola. És el missatge del Carnestoltes. Calla, niño. Exacte. Li diré que el Carnestoltes com funciona? És a dir, tu pots dir-li a algú si portes malament, li diré el Carnestoltes, no entenc com... És un missatge estrany, perquè et diu com has d'anar vestit, és una mica El raro, Carnestoltes només serveix per mirar-li les sabates del qui porta el ninot per després identificar-lo. Ja Vale, és està. a dir, que únicament serveix per dir vestiu-vos Sí. i sigueu feliços. Exacte. No aneu despullat. Per fer créixer i xerinola, i anava a dir una altra cosa, però callanet. Que sempre és complicat diferenciar entre Carnestoltes i Carnaval, no? Carnaval és la festa i Carnestoltes és la persona. Jo m'ho he diferenciat, la veritat. Sí. El que sí que... Crec que ningú sap diferenciar. No, el que jo sí que sé diferència del 5 en 5. Saps què és, Cèlia? No, què és el 5 en 5? Doncs vinga, comencem el 5 en 5. Doncs comencem. Almenys 8 morts en un doble tiroteig a Alemanya. La passada nit de dijous, 8 persones van ser assassinades degut a un doble tiroteig registrat a la ciutat alemana de Hanau, al centre del país. Tot i que la policia no hagi volgut donar cap versió oficial sobre el transfons de la matança, se sap que, a part de les morts, també van quedar 5 ferits greus. El primer atac es va donar sobre les 10 de la nit en un local oriental de fumadors de pipa i, segons mitjans policials, el tiroteig es va causar des d'un automòbil. Suposadament, el cotxe es va dirigir a un altre establiment de condicions similars a un altre barri de la ciutat, on es va produir el segon tiroteig. I'm in the ghetto. Ratatata. Ratatata. Perdona, què acabo de sentir? Hola. Un àudio una mica estrany, no? No és cosa meva, l'editorial. Què és això? Ratatata. No sé, semblava el Chiquilicuatre en els Anells d'Eurovisió, no sé Uala, què era humor exactament. negre del bo. El que em va semblar molt interessant d'aquesta notícia és que fixeu-vos que el titular era un home de dretes blanc atacant i una cosa, és un terrorista, no? Clar, Un terrorista és una persona que produeix el terror. Exacte. No ha de ser necessàriament islamista per ser terrorista, aquest Hosti, tio. té uns quants profes terroristes, eh? Sí? Ui, perquè semblen el terror. N'existeixen molts. Continuem. Un estudiant de la Pompeu Fabra mor a les obres de la plaça de les Glòries. El cos trobat dilluns a les obres de l'AVE del túnel de les Glòries és el d'un estudiant de la Pompeu Fabra, segons han confirmat des de la universitat. Agents dels Mossos en van localitzar el cadàver després de rebre l'avís dels treballadors. El primer examen dels forenses ja va descartar l'homicidi i considerava que la mort del noi havia estat accidental. També se sabia que no es tractava de cap accident laboral perquè no era treballador de les obres. Els Mossos van obrir una investigació per aclarir-ne les causes. Segons informa El Diario de Ibiza, es tracta d'un noi de 20 anys que estudiava el segon curs de la universitat. Això és molt fort, L'altre dia vaig estar a les Glòries jo i em vaig pensar en aquest cas. Bueno, jo estudio el Raval. Sona literalment a la típica persona que diu vaig estar fa 2 mesos a Xina, mare meva... Es confirma que no era un dels de la UAB Farra, no? No, era Pompeu. No, jo pensava que era potser de Bellaterra, potser Era que venia Pompeu, de tornava de borratxera i festa. va dir, vaig a caure en aquest pou. No? A veure, voluntari no crec pas... Laila! Laila Zaguient en els Un estudiant estudis. d'universitat ha entrat. Sí, parlàvem justament de la Pompeu, Laila. Ho estava gravant. Hola. Hola, Laila. Te doy las riendas, no puc més. Això és massa per mi. No puc. Necessito aire. Vols aigua?
Com el de la Pompeu. Perdó. El cas de la Aquest li Pompeu. faltava aire perquè no li arribava, que és diferent. La setmana passada parlant dels límits de l'humor i avui els posem a prova. Superant-los tots. Acabem de posar l'Aimin de Quero després d'un atac terrorista. Vull dir, tampoc podem dir molt, eh? Gràcies. Un pare, una filla i un joc per sobreviure. Aquesta setmana s'ha fet viral la història d'Abdul Mohamed, un pare que s'ha inventat un joc per evitar que la seva filla Salwa, de només 3 anys, passi pel mig dels bombardejos. Ha convertit el terror de la guerra en rialles. Els atacs que el van fer fugir de la seva ciutat natal, Sarakip, sí, crec que es diu així, si no m'ho rectifiqueu. Ara viuen a Sarmada, a la frontera entre Síria i Turquia. Estan els refugiats a causa d'un amic. Estan a casa dels refugiats un amic. Els atacs s'han intensificat a la zona d'Alp. L'ONU ha alertat de l'horrible crisi humanitària amb més de 900.000 desplaçats al nord-oest de Síria des de l'1 de desembre. La gran majoria són dones i nens. Mark Lowak, responsable de la coordinació d'assumptes humanitaris de l'ONU, ho ha qualificat de la història més gran del terror humanitari del segle XXI. L'Abdul Mohamed explica que molts nens tenen problemes psicològics i símptomes d'estrès a causa d'atacs aeris. Ell i la seva família viuen amb l'esperança de tornar a la normalitat i poder oferir una vida i una educació millor a la seva filla. I el que estàvem escoltant és el pare i la filla jugant a... És una bomba, és un avió... És Superman? I veiem com la nena, doncs, així perd la por a la guerra. Em recorda una mica la pel·lícula aquella de... La vida és La bella. vida és bella. És horrorós aquest vídeo. Si heu vist el vídeo, a mi se'm posa vida gallina, Bueno, mentre la nena sigui prou petita com per no ensabentar-se del que realment passa. Bueno, deien que la nena ara, que ja ho sabia, però que igualment ho segueixen fent com una mena de joc per treure-li... El pes, sí. Sí. La pell de gallina, la veritat. Artur Mas ja pot tornar a la política després de 13 mesos d'inhabilitació. Anava a dir policia. Vaja. Artur Mas torna a la comissaria. Després de sortir d'ella, molt bé. L'expresident Artur Mas culmina aquest diumenge els 13 mesos d'inhabilitació, dels quals va ser condemnat per la consulta del 9-N i pot tornar a primera línia política si ell vol i amb el beneplàcit de Carles Puigdemont, en un moment preelectoral a Catalunya i en ple debat de candidats de Junts per Catalunya. Tot i tenir l'oportunitat de tornar, l'expresident posa en dubte el seu retorn. Públicament, Mas ha preferit mantenir l'interrogant sobre si serà candidat o no. Des del punt de vista legal, puc, a partir de febrer. Des del punt de vista polític, no ho sé. I des del punt de vista personal, serà que no, ha dit en una entrevista recent. Home, seria una jugada mestra, eh? Vull dir... Jugada mestra. Aquesta era la paraula que buscava. Home, no, vull dir... Tietes per la república. Home, clar, no? Vull dir, Artur Mas, que és com iconic person del procés de Catalunya, després d'una inhabilitació, tornar a primera línia política. Però ja he dit que personalment... No ho farà, però seria un... Jugada mestra, a mi em porta a Twitter i jo tinc un contacte i m'han confirmat que això no és una cosa dolenta, sinó bona, perquè al darrere hi ha una estratègia. És una jugada mestra. Bàsicament és la definició d'absolutament totes les coses que han anat passant. De totes les tietes de Twitter i els tiets de Twitter. Desesperació davant del bullying. Del bullying. Mare meva, com estic avui, perdoneu. Una mare ha gravat l'escena que viu cada dia quan porta o recull el seu fill a l'escola. Vull morir, diu Queden, un nen de 9 anys d'Austràlia, mentre plora. Vaig trucar al director, però vull que la gent sàpiga, els pares, els educadors, els mestres, que aquests són els efectes del bullying. Això és el que fa. Explica la mare mentre grava el seu fill. La mare decideix publicar el vídeo davant de la desesperada situació que està vivint amb el seu fill. I us pregunteu per què els nens s'estan suïcidant, continua la mare, mentre el petit és incapaç de parar el plor i repeteix constantment: mata'm ara mateix, vull que algú em mati. Davant d'aquest vídeo viral, milers de cares conegudes han volgut donar suport a en Queden. Davant d'això, vull obrir debat aquí a la taula. Què us sembla? Hi ha gent que la criticava per gravar les imatges i posar-les a internet, sí, bueno, però clar... Aquí s'ha obert un debat a les xarxes socials, com dius, i s'ha parlat molt d'aquest nen perquè s'ha dit que és un vídeo fake.
També ho he llegit. Perquè el nen es veu que és actor, té com un perfil, té com un portal web o no sé què, que surt com una foto d'actor i no sé què representació d'artistes. Aleix, de totes maneres, sigui o no sigui un actor, sí que és cert que representa una realitat. Totalment. Però el que tampoc es pot fer és jugar amb això. És a dir, que si ell o la mare o qui sigui s'ha inventat aquest cas per donar-li una mica de cas mediàtic, crec que també s'estan aprofitant d'una situació. És a dir, perquè aquest això també li ha portat obtenció... Però i si és l'única manera perquè la societat s'aixequi i faci alguna cosa? Perquè hi ha milers de nens que es suïciden cada any. I clar, com no hi ha cap mostra visual, doncs no deixa de ser un... Precisament per aquesta situació jo crec que s'ha d'anar molt en compte, més que res perquè crec que està bé que es visibilitzi, bueno, està de meravella que es visibilitzi aquesta problemàtica social, però si frivolitzem, perquè estic veient les fotos amb un noi que surt en un vídeo plorant per bullying i tot seguit es publiquen imatges d'ell vestit de Gucci amb diners que li tiren, en plan com si fos un... Jo no frivolitzaria amb això i tampoc sabem si és veritat o no. Per tant, sí, les fotos són veritat, és ell. Jo ho agafaria com una veritat i encara que no sigui ell, això passa. I la societat ha de canviar. Sí, però... No posem el focus a el nen és ric, el nen està sent actor. Posem el focus a, aquesta societat té un problema i fins que no viralitzem un vídeo, la societat no ho veu. Però és el mateix que passa, per exemple, amb el tema de les denúncies falses i la gent masclista que diu que hi ha denúncies falses. Vull dir, si agafem un cas que es fa viral i després veiem que és fals, la gent dirà, pues igual no tiene bullying porque mira aquel que hizo aquello. Clar, és a dir, jo crec que també deixar una mica en posició malament a les víctimes que desgraciadament sí que ho estan patint. Llavors, no dic que s'hagi de dir no hi ha aquest problema perquè clarament existeix, és una realitat que existeix, però fer aquest vídeo, a més és un vídeo, un contingut molt cruel en el sentit de el nen plora... Però és que la mare, també posem-nos a la situació de la mare, es diu que el nen es va intentar suïcidar quan tenia 6 anys. Imagina't la mare ha d'estar que no sap què fa. Jo no dic que no, però imagina que aquest vídeo fos fals. Societat, obrim els ulls. Però imagina que aquest vídeo fos fals. Ostres, per mi és una falta de respecte perquè la gent que sí que ho està patint. Però és que llavors ho hem de posar en dubte tot. No, però en aquest cas, quan hi ha les xarxes socials entremig, per això és molt perill fer aquest tipus de vídeo. És molt maco de dir, que emocionant, pell de gallina. Però fins quin punt? Perquè aquesta gent ha obtingut beneficis per fer aquest vídeo, llavors. Clar, jo no posaria en dubte... No sé si hi ha un interès al darrere de guanyar més diners. Jo em quedo amb la bona fe de la gent. Hi ha hagut molts famosos que s'han posicionat a internet, això sí. Han dit stop bullying. Després també, molta gent... Hi ha un portal web on pots fer diners perquè se'n vagi a Euro Disney. Més de $50.000 porten recaudats, vull dir que està de meravella, això. Doncs jo em quedo amb això, amb una societat que està intentant millorar davant d'aquest problema. M'encanta aquesta careta, no te l'he vist. És que no em cap, perquè si no podria xerrar del que xerro. Posa-la, posa-la. És que no em cap. És un cabezón. En algun moment en què estiguem parlant així com seriosos, de sobte te la poses i ens sorprens. Ho faré a poc a poc. Els Censurats. Cada diumenge a les 11 de la nit a YouTube i plataformes de podcast. Ja trobava a faltar, tenia aquí l'Aleix... No recordava ni la meva sintonia. Mare meva, dic, és aquesta? Ai, ara em toca a mi, ui. Em toca a mi, doncs sí, m'agrada. Doncs ara passem a Desmiéntemelo, una secció on l'Aleix Manzano ens desmenteix unes quantes fake news. Doncs sí, he vist aquests dies d'aquesta tanta festa que he tingut, perquè no vinc des del Nadal, és molt trist això. És molt fort. No recordo ni el recorregut d'arribar a la ràdio, imagina't. Bueno. Molt trist. Bueno, la cosa és, sabeu que hi ha tot el cas del coronavirus, està obrint titulars de tots els informatius de tele, tot. Bueno, hi ha un cas extrem, i això també s'ha portat a les xarxes socials, i hi ha molts casos de bulos, de mentides, de fake news, que ens les volen colar, però la Cèlia i jo no ens les deixaven colar. Que no, Cèlia? Direm, prou, no em ratllis. Stop fake news. Doncs mireu, he estat investigant amb els meus ulls i amb els meus dits i teclejant he pogut trobar informacions molt heavies. Mireu, una és que, es diu que aquest virus, aquest cas, es troba en l'aire. Això és mentira. És falso, no t'ho creguis, Laila. Es passa a través de la saliva. De les gotes de la saliva, dels mocs... De menjar-te la boca amb una altra... Exacte, d'estar allà durant tapatolets. L'aigüeta que et surt quan tu estornudes... Què has dit? Com ho has dit? Droplets, es diu en anglès. Oh my God! És que vaig americana avui, no sé si es nota. És això que fas així, no? Que rasques aquí que tens un moc que no cau. Això, O quan fas... Això ja mola. Quan jo faig... Al metro. És veritat que vam aprendre a l'última...
veritat. És tot Sí. Que coronavirus. dic que a l'última secció de la Cèlia vam aprendre que per estornudar havíem de fer... Un dubbing. Exacte. I és important, doncs, després de tot aquest gàbing i aquestes coses que no acabo de pillar, el que heu de fer és Entre el netejar-vos les bullying. mans, sobretot tenir higiene, perquè aquí hi ha gent que no té higiene. No em toquis. No, s'ha de tenir molta higiene, Cèlia, això t'ho dic perquè 100%. sé que et costa. I després també precaució amb les mans, amb tot el que toquem, sobretot estornudar sempre amb el colze. És una cosa que sempre deien i deien, però què cosa dices, professora? Perquè m'ho deia la primera tutora. I mira, ho penso i té raó. Li està enviat un WhatsApp dient-li gràcies a No, tu. l'Aurora no sé si encara treballa, no sé on deu estar. Una abraçada a l'Aurora des d'aquí. Aurora, t'estimem. I sabeu que és més fort Era d'això? bona Que profe. una fake... estem parlant de fake news, però hi ha una cosa que a mi em fa molta gràcia que tot a internet, que és una cançó que vull que escoltem en honor al coronavirus. No! Sí, és preciós, escoltem-la, Marc. Con la cumbia del coronavirus. No va a haber psicólogo que te cure. Todo el mundo está espantado por una enfermedad. Se llama el coronavirus y es una alarma mundial. Se dice que nació en China. Qui l'ha fet, això? Muertos hay por Un acá. youtuber molt maco. Varios muertos hay por allá. Ai, por ahí, Xina, perquè no vol especificar-ho, clar. Droga mala, droga mala. No entens? La ve a presentar, crec que a OT aquest diumenge. És la que canta, noi? Avui la canta la Míriam Rodríguez. És Uau. molt maca, té un estribillo boníssim. Ara quan arribi l'escoltem tots junts. Molt bé. Continuem. És important l'ús de les mascaretes, perquè és... Bueno, perdoneu. Coronavirus, coronavirus, lávense las manos, háganlo seguido. Coronavirus, coronavirus, pónganse las pilas en lugares concurridos. Jo me l'he descarregat, no està a iTunes, no sé quan la penjaran, però esperem que d'aquí aviat. Bueno, el que estàvem parlant, és important l'ús de les mascaretes. Doncs sí, és important per no contagiar-se, però és falsa aquesta informació. No cal tampoc la mascareta, no és tot la mascareta. Sí o no, llavors? És important portar mascareta, però no ho és tot, perquè la gent diu, amb la mascareta no em passarà res. Mentida com una casa. Suposo És que aleshores els important. metges no estarien contagiats, no? Clar, exacte, és important perquè l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, diu que com es transmet a través de la tos i estornuts, Molt dur, és això. important que la mascareta porti ús, però realment no fa que no arribi a contagiar-se amb ningú. Llavors, I que les mascaretes crec que te les has de treure cada 20 minuts, per tant... clar, i la Greta Thunberg va dir l'altre dia que contaminen, vull dir, llavors què fem? Què fem? La Reta Thunberg? Com què has dit diu? això? Greta? No es diu Reta? Com es diu? Greta. Bueno, pues la Greta. Greta Thunberg. La Reta Thunberg, o sigui... Aquesta noia. Llavors, hi ha més fake news. Vinga, anem. No es pot comprar paquets a Xina. A veure, jo que sóc gran fan d'AliExpress, no us ho perdeu, que molta gent i moltes televisions han dit que no comprem a l'AliExpress. No comprem a l'AliExpress. Coronavirus, coronavirus, lávense las manos, háganlo seguido. Jo proposo fer un tall d'això i que cada programa soni. Pónganse en lugares concurridos. No digueu que no és bona. És molt boníssima. bona. És que ja camina i això. És el que es porta ara. És disco de oro, no, ja, esto? Universal li ha donat el punt. Llavors, continuem. No es poden comprar... Surrealista el programa d'avui. Coronavirus. No es pot comprar paquets a Xina. No compreu paquets a Xina. Doncs això és fals. Sí que es Falso. poden comprar. Falso. Perquè com es contagia a través de l'aire, un paquet no pot mantenir tot aquest aire i no pot transmetre. És a dir, si estigués aquí el Toni, us ho podria dir amb les seves paraules tècniques i amb la seva manera tan sexy de parlar, dir-nos que això no és possible. Llavors, tranquils, podeu comprar paquets a Xina, Estan menjant a l'AliExpress... calçots. Oh, mare meva. Ahir vaig menjar M'imagino calçots. la imatge. Estava molt Avui bon. per dinar. De fet, continuem. Molta gent diu que contagiar-se del coronavirus és a través de les mascotes, que tens més possibilitats de que Pangolí, no? amb el teu gos Andy, per exemple, el meu animalet, em pugui contagiar doncs, el coronavirus. És fals, Cèlia, no em miris amb aquesta cara. Per això. Perquè les mascotes tenen cuidados bàsics d'higiene. I tot i les infeccions que puguin Es agafar, llepen no les poden agafar mai un coronavirus. Per les seves característiques, un coronavirus... No poden agafar-lo M'he perquè no informat tenen- molt, d'aquest tema. No tenen mans. No poden agafar el M'encanta coronavirus. Bueno, el meu gos no té ungles, imagina, el pobret, ja no podria No ni té agafar. ungles? No, li vam haver de... Té un M'encanta tractament que- que se li trenquen. La secció de desmentir bulos sigui plena de bulos, saps? És superguai. M'he informat molt d'aquest cas, com podreu veure. Si mireu els meus Insta Stories d'ahir, estava preparant la secció. I mireu, i anem a un altre cas, que aquest és l'últim. Diuen que, departaments socials i molta gent ha dit que a internet hi ha un bulo que
que és el cas de que si prenem molta vitamina C, molts hidrats, comida picante, tenim més possibilitats d'agafar el coronavirus. Això és fals, perquè la És que no m'he pogut preparar, vale? No passa res. Vaig de Comic Sans. M'encanta, és la lletra que sempre utilitzava quan no sabia si el treball anava a aprovar o suspendre. Llavors, posava aquesta lletra i sempre quedava... Jo és la lletra que utilitzava a 5è de primària, però... Bueno, I quan l'utilitzaves, llavors ja t'asseguraves que suspenia suspenies. sempre, amb aquesta lletra. Bueno, doncs això, recomanen que és important no menjar productes animals crus o poc cuinats. Llavors, sí I que el es pot sushi, menjar vitamina C i aquestes Xuxi. coses, pots prendre un suc de poma i no passarà res. Llavors, heu vist quina gran informació. Segur que us aneu a dormir pensant que En ja aquesta sabeu cançó. tot. Bueno, En sí, aquesta tant. Coronavirus. Súbemela. Y este es el rey de las cumbias virales. El rap de les cumbies virales. És un hit, és un hit. Ja està, ja acabat, ja puc marxar. Buah, moltes gràcies, perquè Sí. crec que estaré una setmana amb aquesta cançó. Jo ara, si És fes més, un repàs, m'agradaria saber, preguntar-vos què és el que he dit, perquè no sé si us acaba la informació. Que els gossos poden agafar el coronavirus, Que el teu no té ungles. que utilitzem sempre mascaretes i que no comprem a AliExpress. Molt bé. I ja amb això... I que la Reta Thunberg no està a favor de les mascaretes. No todo en la vida es meme, como la cumbia de la Moltíssimes gràcies, Aleix, de veritat. Et trobava molt a faltar. Ai, sí, també vosaltres. Hi ha hagut tants bulos aquí damunt la taula Oh, sense tu. això no ho puc impedir. A mi no m'agraden els rumors i aquestes coses de bulos. Jo sabeu que jo no soc, Jo soc de persones... coronavirus. Coronavirus. Estàs escoltant El Censurat. Quina por, no? Què està passant? S'acaba ja el món, és oficial, oi? És oficial. Coronavirus. Sona a màquina del temps, no? Quina por. Cèlia, Aquest estiu, ben aviat en cinemes, A TV3. i a TV3, lògicament, veurem un cas especial i únic. Una persona que ha sigut capaç d'utilitzar el 100% del seu cervell. no. Hòstia, cap polític, no? Tothom sap que només utilitzem un 10% del nostre cervell i per això estem tan limitats. Però això s'acaba, perquè en el futur proper trobarem la manera d'utilitzar el 100%. Anda ya. Bon dia, Cèlia. Bon dia, doncs comencem la secció. Un moment. Heu dit la paraula dia. Ja. No! Era dia? Bueno, la setmana passada també la vam dir. No podem dir més, no podem dir més. Laila, és que m'ho tinc apuntat, dia tatxat. Mira, he perdut 3 busos, vinga... No hi ha sóc persona. No passa res. Jo ho havia de dir. Mira l'Aleix, per favor. És la secció més divertida. Vaig posar... Aquest és el càstig. El càstig per haver dit la paraula censurada. Obre-li bé la boca, que no. Mai m'havia passat. Mireu Fa els poc ulls i que la vaig sentir música... obre més la boca, però per una altra cosa. Mireu els ulls amb la música de fons. És que, a més, no ni caben les ulleres. Jo ho he provat abans i les ulleres es queden així plastades. No és que no. Bueno, No. El teu cervell ara mateix deu estar una mica apretadet. jo crec que no utilitzen ni el 10%, No. Explica'ns. A veure, jo volia començar aquesta secció amb aquest punt així una mica misteriós sobre el tema del 10% del nostre cervell, que mentre anava comentant l'Aleix anava fent així, en plan, és veritat, el nostre 10% del nostre cervell, volem utilitzar-lo tot. Estimada família, per què només utilitzem un 10% del nostre cervell? Doncs perquè això és un bulo com una catedral. És el que t'anava a dir. No A veure, utilitzem no em només el volia deu? adelantar, però... Home, nosaltres utilitzem per pensar la part que serveix per pensar. Llavors, què passa? Primer de tot és que... Joder, no havia caigut en És això. una gran frase, és una gran frase. Primer de tot, el gran tema és que el nostre cervell no només hi ha neurones. Les neurones són les cèl·lules que utilitzem per pensar,
però són una miqueta limitadotes i estan allà com si fos una mica... Bueno, diguéssim que necessiten algú que els alimenti, algú que les netegi, perquè elles pensen tant que diuen és que no, amb la resta no puc. Llavors hi ha unes cèl·lules que es diuen glia que estan allà per ajudar, però aquestes no pensen. Llavors, una de les primeres raons per les quals creiem que no utilitzem el 100% del nostre cervell és perquè hi ha cèl·lules que no estan allà per pensar. Vale. Però és que, a més, hi ha qui diu, ja, però és que ara mateix, per exemple, dins de les neurones jo no estic utilitzant-les totes. Home, però és una mica lògic, perquè si les estigués utilitzant totes estaria una mica... Clar, si estigués a la vegada utilitzant-les de moure el dit petit del peu i el de la mà i el del tot... A veure, series el Joan Petit, amb la mà. Té sentit. Exacte, amb totes les parts del cos, diguéssim que no seria òptim utilitzar el 100% del nostre cervell. Però llavors hi ha una pel·lícula que està basada en això, a la merda. Sí, a la 100% a la merda. Uau. És que, a més, el tràiler ho deien a Carrie, a la nova. Utilitza un 100% del teu cervell. Imbècil. I tota la societat allà, el 10%. I entre elles, i entre elles. Mira, com el del coronavirus. Bueno, hi ha qui utilitza el 10% i hi ha qui prefereix el 3%. Perdó. Ja sabem qui no vindrà al pròxim programa. Bé, tot bé. Doncs el primer tema que m'agradaria parlar avui sobre el cervell, si voleu el tema ja misteriós ja el podem... Ja puc treure. Sí, ja està. Gràcies. Només era per deixar-vos així esmaperduts i totes aquestes paraules tan boniques al català. Doncs el nostre cervell, així doncs, té una especialització. És a dir, tenim certes parts que es dediquen a certes coses, sí? Per moure tota la nostra part dreta, utilitzem la part esquerra del cervell. És una mica contradictori, però és molt xulo. Hay que ver, menudo lío. És que així no et puc prendre... Aleshores, tot i així és molt important saber que hi ha també alguns bulos amb el cervell, com per exemple el tema de ciències i lletres, i és un tema que a mi m'agrada molt repetir-lo. No hi ha gent que tingui el cantó dret més desenvolupat i per tant siguin més de números, i no hi ha gent que tinguin a l'esquerra i per tant són més artístics. Això és un bulo com una catedral. Però jo pensava, perdó, Cèlia, pensava que això que estaves comentant... És que no puc fer-ho seriosament. Ai, sembla el Chiquifar, no? Que jo sempre... Una cosa, no, però sincerament, això que dius, jo sempre he pensat, i és cert, molts cantants, molta gent del món de la televisió... La Laia està morint un moment. És que no et puc prendre seriosament, m'importa una merda el que diguis, t'està menjant el Trancas. T'estàs menjant el Trancas? T'està menjant el Trancas. Bueno, que mengi. Una cosa, sincerament, molts cantants, molts actors que són esquerrans tenen més la part, doncs això, són actors, cantants, en canvi la gent que és de dretes, no? Que té... De dretes? Que voten el PP. Amb la mà dreta, són gent que no té tanta afinitat a la música, a les arts escèniques... Em temo que això és un bulo i que no... És un bulo? Perdona, la gran majoria de cantants famosos tenen la mà esquerra. Estàs dient que la gent de dretes no actua? Bueno, sí, verdad. Bona. Perdona. Això és un bulo com una catedral a l'eix. El que passa és que potser a vegades ho han fet servir com a excusa. Joder, i hem dit, és que jo soc més artístic, no sé de números. Pues ja no, ja els diràs als teus profes que no Jo amb això t'utilitzin. sempre he tingut un gran dilema, perquè clar, dius lletres, és a dir, llengües i tal, números, i els que som d'història en quedem. Lletres. De tota la vida. Tot el que no Història siguin... és lletres? És a dir, tot el que s'ha sortit en mates, física i números explícitament és lletres, tot. I filosofia també, sí. I si estigués estudiant conservatori, per exemple... Lletres, perquè no deixen també de lletres. ser... Doncs mira, més senzill, no cal que ho divideixis i ja està. Perquè el nostre cervell no ho divideix. El nostre cervell el que fa és que, tot i que hi ha una especialització, està tot superconnectat, perquè és molt important que totes les parts del cervell sàpiguen què està fent l'altre. Curiós, Sí. Aleshores, què passa? Doncs que per estudiar tot aquest tema del cervell és una mica complicadot. Perquè els experiments que s'han fet durant la història han sigut una mica dubtosos èticament, d'acord? I la millor manera per veure quina part del cervell serveix per què han sigut amb accidents laborals. Lobotomia. Bueno, a part d'aquest tema. La Rosalia. Uf, ja sabem qui no vindrà al proper programa. Aleshores, no sé si coneixeu el cas d'un home que es diu Phineas Gage. Jo soc Phineas sí, però Gage... Per Gage no... No va dir aquesta broma. Phineas Gage. Doncs el Phineas Gage és un home que treballava en el món de les vies de tren i coses així. I va tenir un accident laboral i... Perdó, no hauria de riure amb aquesta cosa. Va acabar Límits de l'humor. Va acabar amb una barra de ferro travessant-li el cervell. No. És que la imatge és bastant potent, en plan, un pal, a més quan li feien fotos o dibuixos o el que sigui, sempre sortia amb el pal al costat. Perquè l'home va aconseguir sobreviure aquest accident. Hola! És a dir,
es va clavar un pal que li travessava el cervell i li sortia per l'ull i per aquí al darrere. Hola! Però l'home va aconseguir-ho sobreviure. Però sense malalt, sense... Amb una mica de seqüeles. iodo, amb una mica de iodo, una mica de iodo i repòs. Semblava... El iodo és màgia. Ibuprofeno cada 2 hores. Una mica de dalsi, que també sempre va bé. El dalsi. Repòs. Semblava que sense seqüeles, perquè va acabar amb... Ferro ja no, perquè va sobre. Uau, avui teniu un dia pipi, Estàs a tenir un programa que té la... Doncs resulta que va acabar sense seqüeles, en el sentit de que semblava que estigués sa, no sé què, no sé quan, i de sobte la família i els amics van començar a dir aquest no és el nostre amic, aquest no és el Phineas, aquest tio està molt més sec, insulta molt més, és com molt més sincer però cap a malament, i llavors així van descobrir que hi havia certes àrees del cervell que també s'encarregaven de temes de personalitat. Llavors, és en maneres com aquestes que hem anat entenent una miqueta més que el cervell. I aquí volia arribar, perquè s'ha fet un vídeo viral fa cosa de 3 dies, no sé si l'heu vist, d'una dona que l'estan operant del cervell i està tocant el violí. Ah, és una dona? Oh, sí, l'he vist. És pell de gallina, Jo sí l'he vist, però pensava que era un violinista d'una orquestra sinfònica. És una dona... bueno, això ha passat a Londres i li van detectar un tumor al cervell el 2013 i l'havien d'operar. I el que passa és que la zona on tenia el tumor, que era la zona més la frontal, estava molt a prop de la coordinació de les mans. Llavors, quan es fa una operació de càncer, de cervell, és molt complicat perquè si t'equivoques una miqueta et pots carregar alguna cosa important. Aleshores, aquí se la sent tocar, llavors el que li van demanar, normalment el que es fa són testos i que vagi parlant la persona. Per què? Perquè en el moment en què el cirurgià s'equivoqui una mica, aquesta persona de sobte deixarà de poder tocar o deixarà de poder... Llavors dirà, vale, ja no entro més per aquí. Llavors, durant tota l'operació, la dona estava tocant perquè en el moment en què perdés una mica la coordinació dels dits, ja no podria i el cirurgià pararia. Però aquesta dona, això va demanar-ho no, és personalment, una cosa... que volia fer-ho, o és una cosa que li van proposar per fer l'experiment d'alguna forma? Bueno, no és un experiment... Ho va demanar personalment, sinó que... De fet, ho està planejant fer. No, perquè és un tema que ja s'utilitza en les operacions dels temes de cervell. L'únic que normalment el que es fa són això, testos d'idiomes o perquè vagi parlant per veure si toquen alguna àrea important de la parla, però com que la zona estava més a prop de la coordinació de mans, aleshores ella va dir, ostres, doncs jo toco el piano i el violí. Llavors el piano era una mica més complicat i li van dir, bueno, pues toca el violí. Bueno, estava fent així. Com tocaria el violí al trenca-saleix? Oi, no sé. No té manetes aquell per arribar. Així faria... No sé com ho faria. No, perdó. Continua. Sí, sisplau. Llavors, no sé si havíeu vist el vídeo o no, però jo us el recomano molt perquè és realment molt interessant veure com està. És que a més, clar, té el plàstic al darrere perquè té el cervell obert. Clar, la van a dormir, li van obrir i llavors la van despertar i li van dir, apa, comença a tocar el violí i la dona a tocar-lo. Que abans ho comentàvem amb el Marc de dir... És que ha de ser dur, Vull dir, t'imagines ser la persona i saber que t'estan ficant coses al cap, que tens el cap obert, i tu haver d'estar tocant allà... No sé. Jo em desmaiaria només de la coseta. Pel que tinc entès, la gran majoria de les operacions que es fan en el cervell es fan amb el pacient despert. I és el que dieu, és que ha de donar molt de iullo vale, ara mateix m'estan tocant el cervell. I va sentint coses. Clar, és que ja no només és el cervell, és a dir, a veure, és que no és una cosa que passi cada dia, no? Una operació de cervell, però sí que pot passar, perquè justament ahir vaig estar parlant d'aquest tema amb una persona, de quan t'operen amb anestèsia local, perquè per temes d'al·lèrgia o qualsevol cosa no et poden posar una anestèsia total. I bueno, que la total són uns riscos, que el fet de que t'adormin, si ho poden evitar, ho fan. S'ha de valorar, no? Però quan fan amb anestèsia local, clar, potser t'estan operant dels genolls i estàs amb anestèsia local i tu estàs sentint la punyetera serra. Clar. Si a mi em fa cosa al dentista quan sento el... És que no. És que és això, és la psicologia de pensar, vale, estoy tranquilo, me están operando, pero de golpe me empiezo a dar cuenta de que hay una sierra en mi pierna. Posa'm uns cascos amb música, no sé, de Depeche Mode, algo. I tu... Bueno, però és que al ser el teu cervell o estar... et retumba, encara que et posis auriculars, tu ho escoltes. Laila. Sí. Parlant del cervell, ets conscient que ara mateix estàs fent que el teu cervell aprengui d'ell mateix? Les neurones estan frites. Doncs, el nostre cervell és bastant màgic, però a vegades també és una mica liante. És un putes. No sé si heu sentit a parlar mai del síndrome de fantasma de les extremitats. El símptoma de què? El símptoma de què? Fantasma. Sí, vale, ja sé que... Crec que... Explica. És
potser m'equivoco, és la gent aquesta que no té una cama però la sent. Exacte. Pulseres vermelles. Que tot i no... A pulseres vermelles amb el lleó, per exemple, crec que passava. Que és persones que se'ls han amputat alguna... Fins i tot òrgans, pot passar, i que encara el senten i que encara li fa mal. Ostres, quin record, sentir la cançó i portar-me a sisè de primària. Doncs encara senten aquella extremitat ni que els hi hagin tret. Molt fort. I que un cop més és el nostre cervell que, com que té aquesta àrea dedicada a la cama, diu, home, allà hi ha d'haver alguna cosa, però no sento res des de fa una estona. A veure, vaig a provar a veure què passa. Llavors comencen a sentir dolor i coses així. Però el nostre en plan, cervell... dolor a la part on no hi ha res. És molt heavy, sí, això, sí. Llavors el que intenta fer el nostre cervell és colonitzar aquella àrea. És a dir, diu, fa molt de temps que no sento la cama, doncs el nas començarà a sentir més. I llavors començar a relocalitzar les diferents àrees del cervell. Hola! Me'n recordo que primer de carrera no venia en compte perquè és una carrera d'humanitats, però ens van ensenyar neurolingüística. I a la neurolingüística s'estudiava molt la neurobiologia. I ens van dir això que deies que quan, per exemple, algú que no pot parlar, la part on estava albergada la part de la parla, doncs queda substituïda per l'oïda. I per això la gent que no veu doncs sap escoltar més perquè la part on estava abans... Es reaprofita, perquè clar, no tindràs una part del cervell que no utilitzes per res. I tot això ho fem sense adonar-nos. Vull dir, va sol. Sí. És molt heavy, això. I és molt fort que nosaltres venerem el cervell i pensem que xulo que és, i que els egipcis... Perquè no sé si ho sabeu, però clar, els egipcis quan momificaven algú treien els òrgans més importants i al cervell deien, aquella cosa rara que hi ha al cap, i posaven un palillo pel nas. Sí, te'l treien amb un ganxo. Deien el cervell pel nas, perquè deien l'important és el cor, l'essència està al cor. I ara finalment estem descobrint que no, que tot està en el cervell, que és màgic el cervell. Quina pastada, Estèlia. Sí. M'has deixat de pastada boniato. I tot el que queda per saber, perquè el cervell acabem de descobrir realment el que és i a més cada cop més la ciència és culimerda amb el cervell. Ja ho ha dit. Cada cop s'investiga més eh? el tema. És el tema de moda. Estàs tranquil·la ja? Ja està, ja ho puc treure. Segueix-nos a xarxes. Som Els Censurats. Doncs no parem. Aquí avui estem celebrant el Carnestoltes i ara passem a Cara o Creu amb Martí Grifoll. Buah, crec que... Aguanta. Dale. Martí Grifoll, parla. Bon dia. Merda. Càspites. Crec que el verb celebrar no va molt bé per la secció d'avui del Martí. Sí, ara t'explico. A veure, en primer lloc, Laila, pel grup de WhatsApp et vaig demanar una abraçada i avui encara no me l'has donat. L'altra ja tal. Vale. Oh! Tot va bé, Martí? Sí. I el Marc abraçant aire. Que trist. El seu futur. Mira, us haig de posar una mica en context, val? Digues. Jo aquesta setmana no he tingut gaire temps. L'únic moment de temps lliure que vaig tenir va ser... Bueno, temps Ja lliure. estàs d'exàmens un altre cop? No, estic pitjor. Divendres va ser un caos, dissabte també. Em vaig trobar ahir per la nit que tenia una secció per preparar i no vaig trobar res. Clar, el Cara o Creu sempre ha anat molt variant de temes, però com els censurats és un programa així d'actualitat, doncs va donar per buscar notícies. Vale, perdó, el meme. Està jugant a ser Déu, Para allà. Vaig buscar notícies, Sí. però em va cridar molt l'atenció una en concret i la que vaig trobar després. Aleshores, he decidit dedicar la meva secció d'avui a això. Concretament hem parlat al principi el de 5 en 5, ho tinc aquí al mòbil, vale? No és que estigui pagant per WhatsApp. Que també. Vaig trobar el titular que deia: una madre comparte el vídeo de su hijo pidiendo morir para concienciar sobre los efectos del bullying. Que estàvem parlant Aquesta abans, notícia l'hem comentada abans, val, ja no cal entrar més en profunditat. La cosa és que a sota... Merda, t'has quedat sense secció. Efectivament. No, la cosa és que a sota, a Recomendados, em van anar a sortir més notícies. I jo vaig anar mirant. Per exemple, aquesta notícia d'aquí. Una niña de 12 años graba un familiar abusando de ella porque sus padres no la creían.
És a dir, es veu que aquesta noia de 12 anys, segons la història que he pogut llegir a la notícia, estava patint abusos sexuals del seu tiet, ho va dir als seus pares es veu que la tieta va demanar als seus pares que, sisplau, que ho passessin per alt perquè estaven esperant un nen i que, bueno, que ho passessin per alt, i els pares ho van deixar per alt. I un altre dia, en un taller sexual de l'escola, un rotllo típica classe d'ètica d'educació sexual, així que és més out de les assignatures, va sortir el tema amb els seus companys i va tornar a reconèixer que patia abusos sexuals, no? I es veu que es van posar en contacte amb els seus pares i els seus pares, el típic de, bueno, esto en mi familia no pasa, es la niña que está en esta edad. Fins que, aprofitant unes hores que estaven fent a casa, la nena ha posat una càmera a la seva habitació per efectivament demostrar als seus pares què és el que estava passant, i ha sigut en aquest moment, després de tot aquest temps, quan els seus pares han pres cartes en l'assumpte, ¿vale? I des de quan és cosa de l'edat fingir que t'han violat? Efectivament. Aleshores, vaig seguir llegint més notícies. La policía identifica a la mujer que se llevó a Fátima, la niña de 7 años, violada y asesinada en México. Què està passant en aquest món? Però és que, a més, segueixo. Hayan muerto a un niño de 12 años en Estados Unidos tras ser torturado por sus abuelos y su tío. Cal especificar que quan diu su tío es refereix al seu tiet, però de 14 anys. ¿vale? El tiet d'aquest nen tenia 14 anys, que es veu que quan han trobat el cadàver d'aquest nen, el nen pesava 43 quilos i el seu tiet de 14 anys pesava 100 quilos. És a dir, es veu que el nen tenia una bona vida i se'l van trobar demacrat. De fet, els seus avis explicaven que veient la Super Bowl, el seu tiet de 14 anys li va fotre un cop de pal al nen que el va deixar mig mort. I tots aquests abusos i totes aquestes pallisses constants han acabat amb la mort del nen. És a dir, ara no podem fer res amb la mort del nen. Però jo pregunto, ningú se n'ha adonat que aquest nen no ho estava passant bé? Ningú se n'ha adonat que físicament aquest nen estava més dèbil? Que... O sigui, home, si tu t'estàs donant pallisses a casa... això és com Harry Potter, però mal. No acaba bé. I en el món real. Clar. Perdona, jo és que no he vist Harry Potter, vull dir, estic una mica desubicat. Adeu? Jo sóc igual, no l'he vist, tampoc. Aleix, amb qui es ve? La piedra filosofal, la primera, Gràcies, quan surt i s'enamora de l'Hermione, i després l'Hermione ve que és una pesada i dic, va guanyar la pel·lícula. I ja, per últim... No l'has vist? Ni una bien. Què? Que ninguna bien. Harry Potter no I em s'enamora van convidar, d'Hermione. a la preestrena exclusiva a casa amb els actors, no, amb els actors de doblatge, i em vaig a dormir. Temes importants. Ja està, perdó. Bueno, procedeix. ja per culminar la secció... Tot això ha passat en una setmana, ¿vale? Però ja l'última notícia ja és com la cirereta, que és el exjugador de rugby Rowan Baxter quema vivos a su mujer y sus 3 hijos y se suicida apuñalándose. Vull dir, fins a quin punt pots estar tan malament del cap? Perquè, mira, és a dir, no ho justifico, però puc moltes cometes, entendre que tinguis odi cap a la teva exparella o hi hagi malrotllo o el que sigui, però per què mates els nens? És com... Home, a veure, això és com... Són els teus fills, tio. Ja, però aquesta... No diré monstres, perquè ho hem après a la secció del Toni, que aquests són homes que són masclistes i que volen fer mal a la mare i troben doncs, que la manera més potent de fer-ho és matar els seus fills. Bé, sí, clar, vull dir... Però el teu odi ha de ser suprem. Per sí, exactament, però és que això no només... Vull dir, també ha passat amb dones. El que passa és que no és una notícia així d'actualitat perquè no ha passat cap cas en aquesta setmana, però sí que s'han donat casos. Aleshores, vull dir, no entenc... senzillament no ho entenc. Mares que decideixen matar els seus fills, pares, el José Bretón, crec que es deia, aquell home, que va cremar els seus fills. Literalment calcinar els seus fills. Vull dir, fins a quin punt s'està obviant el testimoni dels nens en els seus problemes quotidians quan et diuen és que a l'escola es fiquen amb mi i et contesten, bueno, és que tu ets molt problemàtic, nen. Vull dir, si s'estan ficant amb tu, vés a seure en l'altre banc, que també t'agraden els problemes. O quan el teu... Digues. Sí, totalment, perdó, i afegint el que dius una mica, jo crec que el que... I és una cosa que estic estudiant i llegint, que dieu, la llegint, doncs sí. És molt sexy de veure, sí, Jo ho he vist. Jo també. La cosa és, he estat informant-me i tal, i crec que hi ha un problema, perquè estem parlant de gent que no deixen de tenir un problema mental. Això és un problema mental aquí i on sigui. Llavors, crec que el que s'ha de fer i el que s'ha de fer també a la societat és educar l'educació, la salut mental, perquè crec que hi ha molt poca salut mental. I la salut mental la rebutgem i diem, mira el loco este, el pirado este, però nosaltres
no estic justificant clarament els seus actes perquè són persones que haurien d'estar imputades i haurien de... Sí, efectivament. No dubto... Entenem que en cap moment els nostres clarament arguments no estic volen dient dir que una aquestes persones justificació hagin de trobar una altra solució. No, sinó que crec que són persones que són amb problemes mentals i crec que actualment la societat és una cosa que no entén i els problemes mentals sempre s'han vist com tonteries, tiene una ratxa tonta, no? No, un problema mental és una cosa que, com deia la Cèlia, la ment domina tot i la ment té un poder impressionant. Però poques vegades. I és molt vegades. difícil perquè no s'hi pot accedir. Clar. Com, jo què sé, m'he fet mal a la mà i m'ho curen amb... Molts famosos que tenen problemes mentals. Però que vull dir, no és una cosa fàcilment identificable i aquí és on em sorgeix el dubte. No sé si respost per la ciència o no de... Bueno, és pregunta molt cliché, no? Però un asesino nace o se hace? Això és una... Clar. És una cosa que és objecte d'estudi important. És a dir, si jo, per exemple, d'aquí 10 anys mato a una persona, no està a la meva llista de coses per fer, val? Però si es donés el cas, jo he sigut un assassí tota la vida o m'he convertit No, però a vegades per traves de la vida, desgraciadament, hi ha gent que cau en problemes mentals, en addiccions, que potser aquesta addicció és a través de l'alcohol i després aquesta addicció és amb la seva exparella que no li vol fer feliç, l'obsessió és molt dolenta, és que són problemes mentals molt greus. Estem en constant contacte amb gent, i amb gent molt diferent a nosaltres. Jo crec que tots aquests agents socialitzadors amb els quals ens trobem al llarg de la nostra vida ens creen la nostra personalitat i a vegades doncs, hi ha gent que, per H o per B, acaba generant... No és un monstre, ja ho va dir el Toni, però sí que potencia la seva vessant més masclista i més d'odi. Ara. Jo he vist molts documentals que parlen sobre assassins i fins i tot ho relacionen amb aquesta part que deies tu de personalitat, doncs que el seu cervell tenien alguna cosa diferent a nosaltres que feia o els convidava a aquest assassinat. Científicament parlant, que és el que una mica deies ara, sí que hi ha més... Pots tenir més susceptible a, no assassí, però sí a tenir més problemes de control de quan estàs enfadat, de la ira, o, per exemple, doncs, ser més impulsiu i coses així, que es poden explicar per estructures del cervell o per tema genètic. El tema està en que els nostres gens no ens diuen el futur. I, per tant, si algú neix i descobrim que té més còpies de temes més susceptibles a no sé controlar la seva ira o el que sigui, això no vol dir que estiguem dient aquesta persona acabarà sent un assassí o acabarà sent un violador ni res. I per això és tan important l'entorn on vivim. Exactament, però tornant al tema dels nens, que era el tema principal de la meva secció, creieu que actualment hi ha mecanismes suficients per interceptar i per controlar aquestes situacions? És a dir, aquest nen que ha mort per tortures dels seus avis i del seu tiet de 14 anys i 100 quilos a Estats Units, creieu que durant tot aquest temps en el qual va passar per un període de demacració física, això són paraules literals de l'estudi forense, de demacració física, este niño físicamente no està bien, que, vull dir, si et foten una pallissa es veuen els cops i ningú ha sigut capaç de dir absolutament res, ni tan sols l'escola, entenc? Que no, perquè la gent i les escoles, tot i les classes i les coses que puguin fer les xerrades i tot que puguin fer respecte als temes, crec que sempre es volen estalviar aquests problemes i són coses que la gent, jo crec que desgraciadament no estem tampoc molt capacitats per afrontar-ho. És a dir, és molt difícil anar a una persona i dir-li, professors, tutors, que són els que s'encarreguen en aquest cas, de dir, tu tens algun problema? Vull dir, jo crec que no estem capacitats de sentir dir algú això. És el merder d'algú altre. I parlar-ne, vull dir, perquè aquesta nena de 12 anys, vull dir, que amb 12 anys t'enteres de les coses. No és una edat que diguis és que és petita i veu que el seu tiet la toca però no entén res. Vull dir, són 12 anys. Però també et dic una cosa, i en aquesta, sobretot a Espanya es dona molt. Els pares confien massa en portar el nen a l'escola i ja està educat. No, hi ha certa part, certa responsabilitat en el pare d'educar el nen. Home, I no podem portar el nen a l'escola i pensar que allà ho tindrà tot. Per tant, no podem donar tota la responsabilitat a les escoles perquè les escoles doncs ensenyen al teu fill a llegir, a escriure i a tenir una mica d'habilitat social. A l'escola adquireix coneixements de diferents assignatures, diferents matèries i tal, i evidentment sí que hi ha una mica d'educació en tot, però l'educació de debò, els valors te'ls han de donar a casa. Per aquest mateix motiu jo crec que s'hauria de potenciar
l'educació en valors també a l'institut i a les escoles. Més que res perquè no tots els nens tenen la sort de néixer en una família preparada per educar-te en aquests Sí, però valors. tampoc es valora, perquè quan fas, per exemple, una classe d'ètica, és com l'hora del pati. Ningú es pren en sèrio una classe d'ètica. Ni el tato. Ni la Però perquè xerrada. potser no Però, hauria de potser ser una classe d'ètica, potser hauria d'estar en el teu dia a dia. I si ja L'assignatura. veus a classe de mates que quan fan grups de treball hi ha un nen que mai ningú l'escull, potser aquí has de fer la teva ètica i dir, com a profe, pues avui trio jo els grups i posaré aquest nen amb aquest altre perquè crec que tindrà més afinitat o el que sigui. O el que tu deies, veig que aquest nen ve a classe i no porta a dinar i no sé què, doncs vaig a parlar amb ell, vaig a mirar què passa. És a dir, potser no hauria de ser tant anem a fer classe de valors ètics, perquè me'n recordo que era un cachondeo, sinó I que a el més nostre que dia a es dia. planteja com una assignatura més, matemàtiques, castellà i ètica. Ara hem no. de ser I ètics, per què vol què? dir la resta del dia? No, i som perquè és ètics. una mica el que deies tu, és real, és així, jo ho he viscut, és a dir, és la classe de cachondeo. Llavors, per què és així? Jo també crec que perquè és a dir, està tot format d'una forma perquè ho veiem així. És a dir, l'escola, al cap i a la fi, no pot ser que tu, hores abans, hagis fet l'assignatura, jo què sé, educació física, i, per exemple, es fomenti la competitivitat. Perquè es fomenta. Sí. Fem grups. El que llegue último en la carrera, jo què sé, Recoge. suspèn o recull. I després, ètica. Una cosa, quan veiem un acte d'una persona que va diferent a nosaltres, no l'hem de diferenciar. I després ens ho estan fent. És a dir, en tot, fins i tot quan estem a classe, i per què això? Per què ens fa por a vegades rebre l'examen? Ai, tinc un 3. I que a l'altre també- té un 8. Uau, soc pitjor social. És això, Ja, està però- tot fet d'una forma. És que tu També- potser has fet un 8 en una matèria, que l'altre té Tens un un 3, i però tens una després- qualitat humana molt diferent a l'altra. O Exactament, potser i després tu treus un 8, o treus, si has fet un 8, treus un 3 i l'altre treu un 8. Totalment, I que totalment. també la manera que s'ha organitzat el món acadèmic, perquè això em passa a la universitat, em passava a batxillerat, em passava a primària, és la manera de com està dirigida l'educació. No ens ensenyen a preguntar-nos per les coses, a reflexionar. No, els continguts són positivistes. És a dir, això és així. La història ha sigut així. No donen peu a pensar això és el que ens ha arribat, però és així realment? No. I me'n recordo que vaig veure un vídeo de Jaime Altozano on es posava en qüestió tot això i que deia que les matemàtiques de classe ens deien 2 més 2 són 4 i ja està. I ell volia saber per què hi havia darrere de les matemàtiques. I crec que això també, doncs, no ajuda a que nosaltres ens parem a pensar sobre el que fem dia a dia. Ens han d'ensenyar a ser crítics. Exacte. I agafar la informació i no dir això és així perquè és així, sinó i per què és així i a pensar-nos-ho. I per això s'està creant noves escoles, noves maneres d'educar, noves educacions I que van posar encaminades. eines a l'abast dels menors d'edat que a les quals puguin recórrer en cas de qualsevol problema familiar, que no és el mateix que els papes t'hagin castigat sense mòbil que el tiet... Perquè és que si tu vas a l'escola, que és com l'única via d'escap, i dius, no, és que a casa no ho estic passant bé, què faran els professors? Doncs vindrà el teu pare, vindrà la teva mare i diran, el teu fill s'està queixant perquè diu això. No hi ha I eines. després és el nen qui al final estarà sol a casa amb aquests pares. Clar, però és que el maltractament psicològic és molt difícil, perquè jo ho he viscut i m'he trobat en la situació, no personal, no jo, sinó d'una altra persona, d'anar a serveis socials, de dir, ja és l'únic lloc on podem recórrer, serveis socials, i que ens diguin, come, sí, viste, sí, va a l'escola, sí, no podemos hacer nada. Vull dir, si tens les necessitats bàsiques cobertes, ve a ser comer, estàs escolaritzat i vesteixes, no poden fer res. I deixa'm anar un punt més enllà, i no tant a nivell d'escola i tot això, sinó a nivell legal. No sé si coneixeu James Rhodes, que és un pianista que treballa molt el tema de violacions de menors. Perquè les va patir. Perquè les va patir. I un dels temes que està intentant moure és una nova llei a l'hora de tractar els nens que són violats, perquè actualment han de reviure els fets múltiples cops, els hi pregunten, i una cosa tan senzilla com, per exemple, que el nen, un cop hagi declarat que ha sigut violat i ho expliqui, no ho hagi de tornar a explicar. Clar. Que és una cosa super senzilla i que té moltíssima lògica, però no se'ls està protegint els menors tant com s'hauria de protegir i no se'ls està creient tant com se'ls hauria de creure. Efectivament. Sí, si veiem tants conflictes dintre del món dels infants, creieu que seria positiu, jo què sé, la creació d'un ministeri d'infància o una cosa així, en el qual es treballés únicament i exclusivament per la seguretat dels nens?
Sí, però hauria de funcionar realment. I és molt difícil crear un Ministeri d'Infància que funcioni realment. Perquè jo he vist noticias de niño denuncia a sus padres por haberlo castigado sin móvil. Y es com, a ver, niño, ¿cómo te lo cuento yo esto? Cal, sobretot, conscienciar als nens, un exercici de consciència de dir... Tens aquestes eines al teu abast, però només les pots fer servir en aquest cas. És a dir, no tot és vàlid. Ja. Cert. Doncs moltíssimes gràcies per donar-nos aquest espai per reflexionar sobre l'educació, sobre els nens i sobre la violència. Moltes gràcies. Segueix-nos a xarxes. Som Els Censurats. I bueno, ja ara toca el minut d'or, això vol dir que queda un minut per acabar el programa. Vale. I aprofitarem aquest minut per connectar amb l'equip Cris amb la paraula censurada. Hem pensat que la paraula censurada per l'equip Cris per la setmana que ve serà... Notícies. Això ha estat tot per avui. Moltíssimes gràcies, Aleix, Cèlia, Martí, Marc, Bernet, i fins la setmana que ve. Mentrestant, que no us censurin.